Bé, em dic Salvador Carbó Sabater. En realitat, Joan Salvador Carbó Sabater. Tots, un dels avis era Joan i tots els nebots que vam, tots som Joan, d'alguna manera, de primer o de segon cognom. Vaig néixer aquí a Horta l'any 57, fill únic. Jo, bueno, el tema de fill únic, meus pares tenien... Un pare era pagès, però també tenien una petita indústria. I llavors, bueno, això, en certa manera, facilitava un poc que jo, pues, sobretot la il·lusió de meus pares que marxés a estudiar fora, que llavors costava, us parlo d'una època ja complicada i difícil, que si no hi havia recursos no es podia anar... El batxillerat ja tenies que anar a fer la Tortosa, ja tenies que marxar del poble. I llavors, pues, bueno, jo va ser una cosa que vaig desaprofitar totalment, és a dir, anava avançat, anava un any per davant a l'escola, el que ara en diem EGB, vaig acabar els 13 anys d'escola, per una sèrie de circumstàncies pot ser que no vindria el cas, jo això d'estudiar no. Tenia el cap molt en el futbol, era un segalot que en 13 anys dient que prometia molt i m'anaven molt detrás. En 13 anys ja jugava en el primer equip en fitxa falsificada, hasta que em van agafar. I mos van sancionar i, bueno, és dir, que no era ni juvenil i ja jugava en el primer equip. I llavors això em vaig matar tot un món al voltant de la pilota. Però vaig tindre un accident a l'edat de 15 anys, vaig fer els 16 anys a l'hospital i als ports, precisament, i llavors vaig perdre el braç. I llavors, clar, aquí vaig tindre que fer un replantejament de la meva vida. Va. Un accident de... Laboral, laboral, no, no, laboral. Treballaves? Fèiem pistes forestals. Fèiem pistes forestals. I, bueno, jo portava ja un martell, en 15 anys, que fèiem forats en terra, tiràvem barrinades i fèiem pistes forestals. Vaig tindre aquest accident i, clar, la vida em va canviar totalment. Vaig tindre que replantejar-m'ho tot una altra vegada. Evidentment, jo aquí en un braç no tenia vida, ni l'ofici de meus pares, ni el poble, ni de pagès, ni de res, i llavors em vaig anar a estudiar. El que no vaig voler fer uns anys abans, vaig tindre que fer-ho després obligat per les circumstàncies. Me'n vaig anar a Tarragona, i aquí a Tarragona s'inicia una etapa de 14 anys. Una etapa que vaig agafar la FP, tècnic administratiu, que eren 5 anys, una cosa que dures poc, i me'n vaig anar en un principi, després vam anar per pisos, en un principi me'n vaig anar al Sant Jordi, un col·legi menor de Tarragona. I bueno, allò va ser una escola per a mi, a l'edat juvenil, sobretot perquè allà eren tot gent vinguda dels pobles, priorat, de tota la zona de, entre cometes, província de Tarragona, de tots els poblets, i allí ens van conèixer, bueno, allí hi havia gent de tota manera, però vaig començar a conèixer gent molt interessant que dins del món de la cultura, que en el pas dels anys pues, no hem perdut mai el contacte, entre ells, per exemple, el Manel Oller. El Manel Oller, bueno, professor, ara està jubilat, professor del BAU de Tortosa, de l'Institut, i bueno, també una persona important dins de les Terres de l'Ebre. En el seu moment, el braç dret del Mascaner. El Mascaner, en realitat, volia que fos ell, el delegat de Cultura a les Terres de l'Ebre. De quins anys estem parlant? Estem parlant, a veure, jo l'accident el tinc l'any 73, jo t'estic parlant ja en la transició Mor-Franco, el 75, va ser quan jo estic per Sant Jordi, no? Els primers anys de la transició. I llavors, els primers anys ja del govern, que és el Mascaner, l'home, per exemple, l'home per a ser el delegat va ser el Manel Oller, que personalment, però que ho entenc, l'entenc en ell perfectament, no ho va voler ser, i després va ser el Miravall, el Ramon Miravall. Però l'home era ell, el Manel Oller, bueno, va ser entre d'altres nois, no? Sobretot perquè allí t'agrupaves un poc per gustos i per aficions, i llavors, pues, clar, en el tema cultural allò va ser una escola molt bona per mi. Vaig acabar, i llavors, clar, aquests serien un poc els inicis. Dins de l'àmbit cultural ens trobem en aquest moment de transició, i clar, jo físicament estava a Tarragona, però jo mentalment estava aquí. Estava a Horta i estava a la Terra Alta, estava a la comarca i a les Terres de l'Ebre. I llavors des d'allà sempre tenia el cap aquí. Me vaig comprometre també políticament. Políticament, l'època que estava a Tarragona, vaig arribar a ser militant del PSAN, tant jo com la companya, que ara és la meva dona, seria...
i vam estar compromesos i allí bueno, també vaig conèixer gent com que ja és mort, el Xavier Romeu i Jové, que bueno, ell ha estat moltes vegades aquí a Horta i bueno, vaig el meu record per a ell, érem molt amics. I d'altra gent que després, en una altra formació política, que la que també vaig formar part, que eren nacionalistes d'Esquerra, llavors allí ens vam trobar també, que érem 7 o 8, i és curiós perquè quan hi penso me poso les mans al cap, érem no res, entre Tarragona i Reus, 7 o 8, i llavors allí, doncs, allí te trobava, érem un d'ells que va ser vicepresident de la Generalitat, el Carod Rovira, me trobaves en lo, bueno, en lo que ara és conseller d'Ensenyament, en lo Bargalló, que en lo Bargalló, en lo que va ser president del Parlament de Catalunya, de Reus. I més, vull dir, dius, ostres, increïble, no? Perquè dius, com ha pogut ser tot això, no? I bueno, érem... Total, que jo i un altre, que de la llibreria sempre ho diem, nosaltres mos han quedat per a vestir sants. El Ricard de la llibreria La Capona, abans de la llibreria VIP de Tarragona, eh? Vull dir, pràcticament tots han arribat molt a lluny, no? I segueixen caminant encara. I bueno, va ser una època, però bueno, el meu cap està bé aquí. I llavors, en aquells moments, a Horta, a través de... se va fundar una entitat que encara existís, però ja està pràcticament al congelador, l'Associació de Veïns Amics d'Horta, eh? I allò us parlo ja del 77, aquí a Horta. I allò va ser, a Horta, va ser molt dur. Va ser molt dur per a la gent perquè no ho acceptaven. Penseu que nosaltres aquí estàvem aïllats totalment del món. Per arribar aquí, bueno, havies de vindre expressament. Una zona sempre d'immigració. Sempre quan hi ha hagut els booms demogràfics o creixements econòmics, tant a Tarragona com a Barcelona, hi ha hagut forta, bueno, hi ha hagut sempre molta immigració. L'últim va ser les Olimpiades de Barcelona, per exemple, van marxar com a 13 famílies del poble i gent jove, eh? Que no han tornat, aquesta gent no torna, si tornen ja són jubilats. I llavors, veurem, hi ha un estudi, un treball, que parla de les emigracions i immigracions a les comarques de Catalunya, eh? I arriba la conclusió que, entre cometes, perquè els catalans som una barreja de tot, això està claríssim, però arriba a la conclusió de que si anéssim a buscar els catalans més catalans que menys s'han transformat en el pas d'allò, molts diria l'Empordà, doncs no, és la Terra Alta. La Terra Alta és allí on menys gent de fora ha vingut i, per tant, on se conserva més sense barrejar-se amb d'altres gent, no? I llavors, clar, això té un convenient, també, que això fa que siguin nuclis molt tancats, eh? Aquest intercanvi en l'exterior, siguin nuclis molt tancats a les idees i a tot, no? I això, doncs, això se paga, i en aquells moments ho van pagar. I l'Associació de Veïns, jo m'hi vaig comprometre, era un sacalot, m'hi vaig comprometre totalment. El sector més dretà del poble i sobretot el capellà, que encara us explicaré una anècdota, radicalment en contra de l'Associació de Veïns. Perquè això encara era l'època de l'Ajuntament franquista, Sí, a finals del franquisme ja començàvem en el primer de la UCD, perquè llavors aquí els ajuntaments, els primers ajuntaments que hi va haver, tots van ser de, pràcticament, tret d'Arnes. Arnes sempre ha estat una excepció, sempre han estat ajuntaments els primers ajuntaments van ser tots de la UCD. I llavors entrem en aquesta època, a partir del 77. Sí, quan els ajuntaments del Guardi són del 79. Sí. I llavors, bueno, finals... A veure, nosaltres t'he de confessar una cosa per d'altres coses que havíem fet. Perquè aquí estem parlant ja del Congrés de Cultura Catalana, que coincideix Sí, un poc. això. Des d'Horta jo personalment m'involucro molt. Fem alguna que altra activitat. El Congrés de la Cultura Catalana a Terra Alta va ser no res. Va tindre poca incidència, però els d'Horta vam jugar fora a través de la sessió de vins. Entre ells una trobada als ports, i aquest és un altre tema, sobre salvem los ports, i això l'any 77, i reclamant, al final del Congrés de Cultura, reclamant la declaració del Parc Natural dels Ports, que això és una història que, si voleu més endavant, hi ha sang i fetge aquí també, uns anys després. Llavors, el tema és este, i l'associació de veïns, el que és important és que inicia el projecte del centre, el que acabat seria el Centre Picasso d'Horta. Dins del Congrés de la Cultura Catalana, a Horta fem una jornada sobre Picasso, portem el Palau i Fabre, i el Palau i Fabre diu, bueno, diu, ja que no podeu tindre originals, que això, si voleu, jo us ho explicaré per què no, ja que no podeu tindre originals,
Agafeu-ho i jo t'us ajudaré a localitzar totes les obres originals d'Horta que va pintar Picasso on estan, que estan repartides per tot el món. I a partir d'aquí demanarem als propietaris, als directors dels museus, us demanarem que ens faciliten un ectacrom, que en diuen, que des d'allí podem treure la reproducció més aproximada en tamany i el que s'aproxima més a l'original, i a partir d'aquí podem fer un museu de litografies, no? Reunir tota l'obra que ell va fer a Horta. Aquí naix la idea, aquí naix tot, i es comença a treballar. L'associació de veïns en localitzar pues, los originals que hi havia a Horta. Se va intentar fer a les escoles velles una petita exposició. Havia de vindre el Claude Picasso, un dels fills de Picasso, a veure-ho, que per això nosaltres era molt important, però una campanya ja a l'Ajuntament Democràtic, el primer, és a dir, l'últim ajuntament franquista quasi va ser més, mos va ajudar més que lo primer de la UCD, no? Però molt més. I llavors, això sí, al darrere estava també lo delegat de Cultura de Tortosa, que també ho veia fatal i no mos apoyava en res. Lo Guitart tampoc, lo Guitart mos donava l'esquena. Total, que mos van fer marxar, mos van fer desmuntar l'exposició que teníem preparada, perquè allí havien de fer la caserna de la Guàrdia Civil. I després és cèlebre que el capellà del poble, mossèn Ballester, que ja és mort, va ser el capellà de tota la vida. Això també és per als annals. En un sermó a l'església va dir que el Centre Picasso era una obra de la maçoneria, una obra del diable i la maçoneria. Això davant a l'església, no? I clar, vull dir, era una cosa que tot anava en contra i tot anava malament. Fatal, no? Però bueno, hi va haver una sèrie de gent, entre elles el farmacèutic, el Joaquim Ferràs, l'Elies Gastón, que és l'actual president, que va haver una sèrie de gent que van seguir lluitant i van seguir anar treballant per aconseguir l'obra original, no? Això és un poc l'inici de la represa a nivell cultural a nivell d'Horta. Jo us ho he explicat, el Congrés de Cultura Catalana, naix el tema Centre Picasso, s'acaba el Congrés de Cultura Catalana, i aquí també m'hi poso, m'hi comprometo, hi havia una sèrie de gent que creiem que el Congrés de Cultura Catalana havia de seguir d'alguna manera, que allò no es podia acabar així, i si mireu. I llavors aquí naix una història que són els Consells Populars de Cultura Catalana, que era una alternativa, que aquí estava l'Antoni Moles, potser un Sí. company vostre, Sí. aquí estava l'Antoni Moles compromès, al darrere almenys era el contacte, estava com alliberat, era una persona que anava amunt i avall per intentar aconseguir això. I aquí també ens hi vam embolicar, i en aquells moments, per a buscar un recurs econòmic per als Consells de Cultura Popular, el Lluís Llach se va oferir a fer una sèrie de concerts i els beneficis per als Consells Populars. I bueno, des d'Horta vam dir, ostres, doncs, l'hem de portar a Horta, n'hem de fer un, i el vam portar, i això estem parlant per a l'any 78. Va ser l'any 78. Aquí tinc cartells, això encara en conservo algun, però també molt polítics, eh? Reivindicant la marginalitat de la comarca, al darrere, m'entens? Era també una moguda en aquest sentit. I llavors, bueno, vam portar el llac, va ser... És una de les referències històriques de la Terra Alta, el concert aquell del 78. No ha tornat més, ha tornat a la Fatarella al cap de molts anys, no fa gaire. Abans de retirar es va anar a la Fatarella, però el llac no va tornar més, i va ser una jornada, no el llac, i més gent, que vam fer un concert al camp de futbol. Vam reunir a 1.600 persones, que això era molta gent per el moment, de l'època, molta gent. Penseu que a Horta el que reunia més gent en els certàmens de les pubilles comarcals, que llavors això estava començant i arrastrava molta gent, aquell any se va fer Horta i no va reunir tanta gent com la que vam reunir nosaltres en Lluís Llach. I bueno, a partir d'aquí, a partir d'aquestes històries, ens anàvem coneixent i hi ha gent de la comarca, que en certa manera, pues, cada un al seu poble i molt aïllats. I a partir d'aquí començàvem a tindre relacions, a conèixer-nos, i aquí es començava a forjar el que l'any 1981 seria el Centre d'Estudis de la Terra Alta. En gent d'Horta, d'Arnes, de Gandesa, la Fatarella i Vilalba, bàsicament,
i Batea, pues, l'any 81 van crear el Centre d'Estudis de la Terra Alta amb la intenció d'això, de promoure, difondre, fer estudis i recerca del patrimoni de la comarca. Jo aquí, a part de soci, bueno, de membre fundador, van fer el primer president a Trinitari Fornós. Trinitari Fornós és un personatge que no és gens conegut, però, però era una persona que va dedicar... Ell era transportista, en realitat, no, però ell va dedicar tota la seva vida, tots els seus temps lliure, a fer recerques d'història, de la història. Mai va publicar res, pobre, però també va ser una persona bastant marginada, que des de certs estaments, més que res polítics, se'l marginava. I nosaltres aquí vam reivindicar la figura del Trinitari Fornós, que afortunadament avui en dia una de les sales de l'Arxiu Comarcal de la Terra Alta li està dedicada a ell. I el van fer, ja era molt gran, quasi 80 anys, el van fer durant 3 anys president en ell, com un reconeixement de tot el que havia fet. I després vaig passar, els 3 primers anys vaig ser secretari, i després vaig estar durant 10 anys, 10 anys president del Centre d'Estudis de la Terra Alta. Vam publicar i vam llançar un butlletí, el que es diu així, Butlletí del Centre d'Estudis de la Terra Alta, i durant el temps que jo vaig estar també vam publicar 3 monografies, publicacions a part del butlletí. Bueno, vaig estar fins a l'any 95, que és quan ja me plantejo, aquí hi ha un canvi d'història, quan ja me plantejo tancar, entre cometes, més al poble, tirar endavant el que és Ecomuseu dels Ports, que això t'ho puc parlar, i llavors abandono, ja, bueno, plego com a president del Centre d'Estudis de la Terra Alta, i em succeís durant 11 anys més un amic meu, que és Quildo Carreter, que d'Arnes, que una gran persona, sobretot dins del món excursionista, molt conegut al Centre Excursionista de Catalunya, i que vinculat a Arnes, on passava tots els estius i tenia casa, i llavors ja en la seva època de jubilació va ser el que em va substituir, me va substituir, no? El Quildo ja es mor, i el Centre d'Estudis de la Terra Alta ha estat una pena perquè, bueno, pràcticament ha mort, està pràcticament mort. Van canviar de president un parell de vegades, però últimament l'activitat és zero, i és llàstima perquè s'ha perdut un butlletí que feia durant, que era una referència de la Terra Alta, perquè aquí no teníem referències. Tu busques a moltes comarques de Catalunya i trobes gent que ha fet estudis, sinó als anys 30, sinó als anys 40, i aquí no teníem absolutament res, aquí era un camp desert, no hi havia res. Un llibre que es deia Les notes sobre la història de Gandesa, de mossèn Manyà, i punto, no hi havia res més. És a dir, hi havia un gran buit. I llavors el que se tractava partíem pràcticament de zero, d'altres llocs, la Conca i d'altres llocs de Catalunya, i això no era així. Érem pràcticament, partíem de zero, i bueno, ha estat una pena perquè ha estat una cosa que ha continuat quasi durant més de 30 anys, i ara de moment la cosa està malament. Jo, com us diem, mos plantem en tota aquesta època, també el Centre d'Estudis l'any 85, també agafo un compromís que vaig estar durant 5 anys, que vaig dedicar molt de temps, és en la creació d'una entitat a Tortosa. És a dir, que se diu encara, encara existeix, Amics de l'Ebre. Junen també dos companys que me'ls aprecio molt, vivint a Barcelona, de tortosins. Un era el Salvador Tarragó, arquitecte, professor, està jubilat, de la Politècnica, de l'Escola d'Arquitectura, i llavors el Manel Bestratén, també de Tortosí. I llavors sobre un projecte de fer una entitat potent a nivell de Terres de l'Ebre. Un dels grans problemes que hem tingut aquí a casa nostra ha estat que no hem tingut una capital cultural important. Tortosa ha jugat un paper nefast al territori. No sé si ara, però anys atràs sí que, per exemple, com un exemple a seguir, podia ser Reus, l'àrea d'influència de Reus, des del centre de lectura, des del moviment cultural, irradiava el Priorat, inclús a la Fatarella
sempre hem tirat per carreus, una part de la Terra Alta, i vull dir, això era molt important. Nosaltres, des d'aquí, o des d'Horta Estant, és Tortosa o és no res. I llavors Tortosa sempre ha sigut un gran buit cultural i de que no hi ha hagut mai cap tipus de moviment i sobretot de visió territorial. Llavors, clar, davant d'aquesta mancança jo m'hi vaig comprometre molt i van crear una entitat que es deia Amics de l'Ebre, on el Tarragó era el president, i ell, a través de la seva amistat i relació, jo penso que era una Joan Sola, el director general d'Urbanisme, quan se va fer el pont del mil·lenari a Tortosa, el pont nou, pues li va cedir el mas que havia al costat del pont i la pilastra per a fer un museu. I llavors, a partir d'aquí, que pues, van muntar el que se'n diu el Museu de l'Ebre, i llavors tota una sèrie d'activitats també a l'entorn de... Mira, el compromís va ser de 5 anys i, bueno, pegava un fart de pujar i baixar des de Tortosa. Penseu que ara la carretera està mig bé, però abans era horrorosa. Era petita, estreta, 3/4 d'hora... Bueno, era un desastre. I a les tantes de la nit... I llavors, des d'Amics de l'Ebre, doncs, bueno, vam viure històries també molt... molt que me'n recordestes, me n'he recordat sempre. Una d'elles era una història que al cap d'uns anys se dius, i per què això? Va ser tot el moviment del moviment antitransvasament. Quan sabeu tota la moguda que hi va haver, però és que abans del moviment antitransvasament a Barcelona, bueno, que hi va haver, va haver el minitransvasament. I llavors aquí vam tindre una... Bueno, aquí vam lluitar des de l'entitat i com va ser el minitransvasament era quan se va portar l'aigua a Tarragona. Potser que... 80, potser que no fos pa cal 90. Finals dels 80. 87, finals dels 80. Finals dels 80, el tema... I llavors, clar, van fer una moguda que no va ser ni parlant la que va ser molts anys després. Però, bueno, aquest mini trasbassament va fer possible, doncs, per exemple, que Port d'Aventura s'ubiqués, tingués en l'aigua per ubicar-se allà on està, no? Quan en aquells moments, a nivell de Terres de l'Ebre, tots sabem que està la Disney, volia instal·lar-se a l'Ametlla de Mar, m'entens? Vull dir que les Terres de l'Ebre aquí realment van sortir molt marginades. Afortunadament, ja després, en el trasbassament, el moviment va ser més important. Un altre tema important, que aquest també ho van passar molt malament, va ser tota una campanya que van fer per a declarar els ports per natural. Això us estic parlant de, bueno, de l'any 87, 1987. No va, recordem que els ports no van ser parc natural fins l'any 2000, 2001. Fins l'any 2001 no van ser parc natural. L'any 87 va haver tot un moviment que aquí bueno, a mi em van amenaçar de mort i tot aquí al poble, que em farien la festa. Va haver tot un moviment, una sèrie d'interessos d'una empresa valenciana en crear marbreges als ports. Val? I llavors a Horta, evidentment, ja n'havia vingut una als anys 60 i llavors volien crear una marbrera a l'interior dels ports. I llavors, bueno, van començar a treballar, nosaltres vam agafar tota una campanya en contra de l'Ajuntament, inclús vam fer una manifestació dins de l'àmbit local. Bueno, van participar gent de totes les Terres de l'Ebre, que va anar una manifestació que va ser un èxit, va anar molta gent, i llavors van fer tota una campanya per evitar la marbrera d'Horta les que vindrien després a tots els ports. I sobretot l'alternativa que era anar a la declaració de parc natural. No? Ja t'ho dic, al final on vam sortir, jo és de les poques victòries que recordo la meva vida. Una d'elles és la marbrera i una altra també ecologista, i més per aquí, que són els molinets, que això sí, com bé en parlarem. I vam guanyar, i els vam tirar fora en contra de la voluntat de l'Ajuntament. Això què comportava? Això comportava que vam tirar al carrer a 12 persones treballant del poble. I això, clar, això va ser molt fort i molt dur. Ara s'ha superat i tot, però en aquells moments va ser un moment molt dur perquè, bueno, som una comunitat petita de 1.200 persones, una d'elles era mon cosí, que estava treballant, però, bueno, aquella empresa al cap de 4 dies també va fer aigües i, bueno, no va pagar els treballadors i la cosa va acabar malament. A partir d'aquí comencem a muntar tota una sèrie de xerrades pels pobles. Aquí hi ha com una mena de participació llavors en l'agricultura, el Departament d'Agricultura, que volia també un poc sondejar
que en pensàvem pels pobles davant del futur parc natural. Pensem que la Generalitat Republicana a Catalunya hi havia tres llocs per a ser parcs nacionals. Un d'ells era Aigües Tortes, Sant Maurici, que com sabeu ja ho és, el Delta de l'Ebre i els ports. És a dir, el tema dels ports era, és al final de la cordillera per litoral catalana, en contacte amb el sistema ibèric, i llavors aquí fa que hi hagi tant a nivell de fauna com a nivell de flora, i fa que aquí es troba fauna de centre europea i flora, i també del nord d'Àfrica. I llavors hi ha una gran riquesa faunística i botànica. Penseu que en botànica els ports tenim unes 1.300 plantes inventariades i en totes les illes britàniques n'hi ha menys que els ports. És dir, que, i llavors, bueno, tenim la seva situació fa que sigui un lloc molt ric, no? I llavors, bueno, van començar a anar pels pobles i la cosa va ser fatal. Per poc sortim per les finestres, quasi violència pura i dura, perquè ens esperaven ja a la contra de, sobretot pagesos, pastors, perquè bueno, tenien moltes coses malenteses, vam anar a Alfara, vam anar a Mas de Barberans i vam tindre que tallar, deixeu i tallau, perquè la cosa anava fatal. No? Bueno, no vam arribar a violència física, però hi havia, bueno, no volien sentir ni parlar. Afortunadament va tardar molts anys, però bueno, el 2001 va ser quan se declara parc natural. Tot això un poc dins aquestes activitats de l'entitat que era Amics de l'Ebre. Seguisco. Sí, parem. Seguisco. No, no, jo, clar, per no fotre tots la metralladora. Però descansem i recapitulem. Sí. De tant en tant s'ha de fer un... Sí, perquè ara entraria al centre Picasso. Si t'ho anava a fer pipí i beure aigua. Podem seguir? Roquetes... Podem seguir per aquí o... Sí. Aquí ara havia el centre Picasso, el que va ser del centre Picasso. Va ser abans l'Ecomuseu, doncs. Sí, el centre Picasso és l'any 90. És a dir, associació de vins i després se crea el centre Picasso. Porta, farem un glob. Tu ja estaves a la regió aquí o no? Jo sí, eh? A veure, jo quan arribo aquí, mon fill naix quan estàvem aquí ja. Té 29 anys, 30 anys fa. 30 anys, si ara restem 30 anys... 88. Sí. Abans del... Sí, sí, 88, sí. 88. Sí, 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 sí. Sí, perquè quan Amics de l'Ebre ja estava aquí. Sí, i és 88, és Amics de l'Ebre. 85-86. Com a president estava allà encara, del centre d'estudis. Estava allà. Vas a Tarragona. A Tarragona. Que, bueno, de la Fatarella era el Titus, la Fina, sí, es coneixes, tota aquesta colla. Sí, sí, la Fundació Solar. Mm. Sí, que va estar també molt en tot el tema de la nuclear. Sí, va començar, no he parlat de la nuclear també, també la nuclear també deixa-ho córrer. Van fer... Teníeu diverses... Tenim diversos fronts. La nuclear... La nuclear van portar el Jaume Morrón, que era del CANC, com antinuclear de Catalunya. Este és molt famós, el Jaume Morrón. Ara està com a gerent de representant. És curiós el que és la vida, no? Perquè per un costat te trobes contra el... Està gravant? Sí, però pare. Hosti, és que espero... Jaume Morrón ara és el representant de totes les empreses dels parcs eòlics. I llavors pues ell intenta pues, pressionar l'administració per... I és curiós perquè abans estàvem tots a un costat i ara, ara estem a cada un costat perquè, clar, aquí una lluita que vam portar va ser el tema dels parcs eòlics. A Horta vam fer dos referèndums. Aquesta també és la segona victòria que jo he tingut a la meva vida, no he tingut mai més càpia, que va ser evitar que a Horta posessin molins eòlics. Un parc eòlic. Estic sota, per dir que... Sí, ha anat corrents. No, com vulgueu. A pujar i baixar les escales corrents, mai. Eh? No. Sí, sí. No, pues, bueno, lo... Seguisco. Lo tema era això, que, bueno, és curiós que en el pas dels anys te trobes un a cada costat, no? Ell defensant els parcs eòlics. Ja hi havia un gran projecte de parcs eòlics a la comarca, a tota la Terra Alta. I llavors hi ha municipis que Fatarella van fer dos referèndums i va sortir que sí, que volien el parc eòlic.
però a Horta vam fer molta oposició, sobretot perquè, a veure, no tenim els originals de Picasso que va pintar Horta, però sí tenim els paisatges originals que ell va pintar, que estan iguals. I per tant, la defensa d'aquest paisatge, la defensa del patrimoni i del futur nostre, que és el paisatge. I per tant, de cap de les maneres, volíem que Horta hi hagués un grup de gent, volgués un parc eòlic. I clar, la solució, l'Ajuntament del moment, era favorable que hi hagués un parc eòlic, i la solució, i llavors pues, bueno, se va proposar fer un referèndum a nivell de poble. Va participar molt, més d'un 80% de gent del poble, i també quasi per un 80% del poble van dir que no al parc eòlic. I allò, clar, va ser un triomf terrible, i això va fer possible que a Horta no tinguessin parcs eòlics. I avui en dia doncs, mires tota la comarca, no sé si heu vist la Terra Alta de nit, sembla una discoteca, entre les llumetes de tots els molins, però bueno, el terme d'Horta no, no van aconseguir, no, que no en tenien cap. Això, segons el parc eòlic, havia de ser la gran salvació de la comarca, la industrialització de la comarca, que donaria llocs de feina, treball, diners als ajuntaments... A veure, res de res, ni dir. Primera, que la construcció la van fer tota en gent portuguesa, no van llogar de la comarca, no va treballar ningú, i ara, evidentment, tot aquest desplegament no crea cap lloc de treball, absolutament cap, no? És a dir, va ser una misèria i la hipoteca d'un país i d'un territori. I este ja és un altre punt de reflexió, és per què haurem de caminar a la comarca, no? I llavors, doncs clar, quan vas dir que se saben vendre, bueno, mos han enganyat, no? I bueno, aquí a Horta teníem la satisfacció perquè se va lluitar i es va aconseguir que no en tinguessin cap, no? I llavors, doncs, bueno, junt això en les marbreres són dos temes que dels quals podem dir aquí sí, no? Després hi ha moltes derrotes i molt perdut, no? Això, 1990... Tu ja estàs de regidor? Jo vaig entrar de regidor el 96, que és quan plego del centre d'estudis com a president, i llavors, bueno, el Picasso he estat sempre de secretari a l'Associació de Vins, però l'any 90 agafem i diem, ostres, a veure, el tema Picasso mereix una entitat pròpia, que no dins de l'Associació de Vins, creem una entitat que es diu Centre Picasso d'Horta, li diem centre perquè nosaltres no som un museu, perquè no tenim originals, això sempre ho estem dient, per tant no mos diem Museu Picasso, sinó Centre Picasso d'Horta, i llavors canviem lo que creem una entitat nova, tota l'obra que teníem està en aquells moments recollida en l'Associació de Vins, la passem al Centre Picasso i des d'allí comencem i a reivindicar un espai, perquè no estàvem, no teníem espai, teníem quadres en una habitació guardats i no teníem ni un espai per exposar. L'antic hospital La Regla, el Departament de Cultura, i llavors nosaltres reivindiquem allò com a espai per al Centre Picasso, per albergar el Centre Picasso. Ens va costar, l'Ajuntament no ens ho volia passar, donar, volien fer a baix una biblioteca i després a dalt no se sap, i bueno, vam estar lluitant i al final ens ho vam passar. Però aquí hi ha una cosa curiosa a nivell d'equipament, que és una de les singularitats nostres, que llavors es reproduiria en el centre, en el Museu dels Esports, i això jo hi vaig insistir molt, és dir que nosaltres l'únic que demanàvem per a instal·lar-nos com a Centre Picasso allí és la cessió de l'edifici per part de l'Ajuntament. És a dir, no fer un conveni Ajuntament-Centre Picasso o després Ajuntament-Ecomuseu, sinó la cessió de l'edifici, l'Ajuntament que assumigués una sèrie de despeses, llum, aigua, neteja, i tota la resta nosaltres ens encarregaríem de l'equipament, de muntar-ho i de la gestió. Però l'Ajuntament en cap moment participés en aquesta gestió. Per què? Perquè, bueno, això jo he viscut experiències, i sobretot posteriors, entre ells les de Valls d'Àneu, que és la referència nostra de l'Ecomuseu, en què les entitats privades i l'Ajuntament se foten clatellots. S'acaba malament, l'entitat privada se'n va al carrer i l'Ajuntament se queda en equipament. Val? I això, sabent aquesta experiència, vam dir aquí a Horta, i els companys els vaig convèncer, dic que aquí a Horta, si no, això nosaltres serem els amos i senyors, l'entitat gestionarem tot, farem el que ens semblarà, l'Ajuntament que es comprometi a cedir l'espai i a pagar, col·laborar un poquetet,
però després l'autoritat sí era nostra. I això doncs, bueno, ho vam aconseguir, se mos va cedir l'hospital, nosaltres el vam intentar equipar com vam poder. Sobre la singularitat de gestió te'n puc parlar, sobretot de les dues entitats, del Comuseu i del Centre Picasso, perquè és la història és la mateixa als dos llocs. No teníem ni un clau. Entre el farmacèutic i jo moltes vegades anàvem a buscar subvencions. Farmacèutic, l'abuelo, el Joaquim Ferràs. Ara son fill és l'alcalde d'Horta, que també està vinculat al Centre Picasso, el fill. Buscàvem crèdits i, bueno, i m'ho anàvem sortint hasta l'any 2009, que tots us explicaré el que ens va passar. M'ho anàvem sortint i llavors aquí hi ha un ajut important del Departament de Cultura, que aquí és és lo Vidal i Gaiolà i la que va ser gent pobra que m'han dit que és morta, la Gemma d'Armengol. Que ens van donar 1,5 milions de pessetes, ojo, que no penso que ens donessin res, aquest 1,5 milions de pessetes ens van muntar tot ara ja ha canviat tot quan van modificant, tot l'equipament interior de l'interior del Centre Picasso, que és l'antic Hospital d'Horta, i després l'any 92, d'aquesta manera, penseu que l'any 91 muntem l'entitat, l'any 92 inauguràvem el que és el Centre Picasso. I bueno, aquí, a partir d'aquí, ara ens centrem en el Centre Picasso, l'any 92 comencem a muntar unes jornades, que les diem les jornades picassianes a la Catalunya Sud, que és una història també d'aquelles de deixar-ho córrer per a no dormir, que ho vam mantindre fins a l'any 98. Llavors se tractava de fer exposicions d'art a tots els espais que havia, que Picasso hi va estar, és a dir, al convent, a Lledó, a l'església de Lledó, a Gandesa, que van a fer uns pantalons, a la cooperativa de Gandesa, això és la primera edició, al Mas de Quiquet, a l'interior dels ports, i bueno, hi ha un parell de llocs més, i després muntàvem concerts de música a tots els espais, això durant tot el mes d'agost. I llavors, paral·lelament, també hi havia restaurants que muntaven uns menús picassians. Això ho van fer durant 5 o 6 anys i, bueno, doncs mos van vindre... Un any va ser tot monogràfic de la Llotja de Barcelona, d'artistes de la Llotja. Un altre any va ser tot un monogràfic de Terrats. I, bueno, teníem repercussió, va estar bé. El primer any ens van donar el Premi Nacional d'arts, un dels premis nacionals, abans de transformar-se el que són ara, abans n'hi havia molts, i un d'ells era el Premi Nacional a la millor activitat artística feta a Catalunya. Doncs, bueno, l'any 93 ens van donar aquest Premi Nacional, que va ser la primera edició. Això ho vam muntar en esforços, perquè hi havia equipaments, els havíem d'adaptar, havíem de fer... Això ho vam muntar fins a l'any 98, que era el centenari de la primera estada de Picasso. I llavors sí, l'any 98 vam muntar també l'exposició ja d'originals, que per nosaltres era una cosa molt important poder portar els originals de Picasso a Horta. I a través del Museu Picasso de Barcelona, que la majoria estan allí, la primera estada, a través del Museu Picasso de Barcelona vam portar aquesta obra original i la vam tindre durant un mes. Un mes que ens van passar 14.000 persones en un mes, algo increïble. No? Les notes de la premsa, vull dir, potser que era el moment adequat, no sabem per què, però ens va desbordar. I llavors doncs, bueno, va ser tot un èxit. Llavors el Centre Picasso s'ha anat autogestionant. Tenim dues persones que van obrint, que ens anaven obrint tots els dies, fins que ens hem anat autogestionant. Dins de... Bueno, és que potser me deixo moltes coses. No? El Centre Picasso pràcticament és això, s'ha autogestionat i és una de les grans imatges que tenim exteriors. El projecte, i fent un gran vot, perquè d'històries n'hi ha moltes, del Centre Picasso fent un gran vot, el projecte final és poder convertir-nos en un museu. Com? Bueno, ara ens han donat l'abadia. L'abadia és l'espai lateral que hi ha al costat de l'església. L'obisbat està en runes, l'obisbat ho ha donat a l'Ajuntament. I ara s'ha fet, a través de la Diputació, s'ha pagat un projecte de Museu Picasso, que són dos arquitectes de Girona molt bons, han fet el projecte del futur, entre cometes, Museu Picasso, i esperem aconseguir els recursos per poder tirar endavant i d'aquí uns anys poder disposar d'aquest museu, que esperem també que mos cedisquen des de Barcelona obra original, que la tenen en el magatzem,
i llavors a través de l'estrada original passar de Centre Picasso a Museu Picasso. Este és el gran projecte de futur del centre Picasso. Però bueno, és un pressupost de més de 2 milions d'euros i avui en dia vivim i estem molt malament. Centre Picasso, hem tingut el moment més complicat que ara on estem sortint, va ser del segon centenari, l'any 2009. L'any 2009 fem una exposició també d'originals, els amics de Picasso, del tema. Fem també una altra exposició que es doni a conèixer les fotografies de Picasso Hort al convent. Aquesta la comissaria jo, la segona. I llavors, doncs clar, aquí hi ha deutes que hem estat pagant, fins ara hem hagut de posar diners de la butxaca i diners que no recuperarem, i ara acabem de pagar un deute que este mes tot just, que ara esperem ja recuperar-nos un poc a través d'aquí. Jo crec que a Catalunya hi ha poques entitats, com el cas de Picasso i l'Ecomuseu, que s'autogestionen i que l'administració no estigui involucrada. És a dir, com a crítica de tota aquesta gestió, nosaltres hem tingut un problema greu, que és la poca... que cap polític ho ha fet seu, els nostres projectes. Cap, cap. Hem vist créixer coses en recursos, en diners, de com un bolet, i nosaltres aquí portem doncs, Picasso més de 30 anys i l'Ecomuseu 20 i tants, i no hem tingut mai allò de dir, bueno, per al dia a dia, per a dir, bueno, és que obriu tots els dies, aquí hi ha un cos, nosaltres ens involucrem, no vull dir noms de projectes i de museus que han sortit al voltant nostre del no-res, per voluntat política, i nosaltres no hem sabut mai, i aquest ha sigut el gran error nostre que hem tingut. Aquest és el gran error. Te ompli de satisfacció, de dir, anem de lliures, no hem de fer el besamanos a ningú, però això també val molt perquè fem el que ens dona la gana. Però llavors també, clar, arriba un moment, i sobretot en el Centre Picasso, l'última etapa que hem viscut, que hem tingut que posar molts diners de la butxaca per sobreviure. Però bé, paral·lelament a això, i us dia que el centre d'estudis acabo plego el 95 i em poso a treballar a Ecomuseu. El tema Ecomuseu. L'any 95 coneixia el que és l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu, el Ferran Rella, el Consell Cultural de les Valls d'Àneu, i llavors allí veig jo que era un ecomuseu, no? Han passat molts anys, però llavors era un concepte nou de museografia, on bueno, no hi ha el museu és tot un territori, el CAP, les seues radials, i clar, jo pensava, a veure, aquí a Horta doncs, tenim patrimoni natural, els ports, evidentment, som un municipi que en té més extensió, tot de propietat pública, 4.500 hectàrees de propietat municipal, vull dir, tenim un important patrimoni natural, després també tenim un Picasso, sense lloc a dubtes, és inclús de les Terres de l'Ebre, és el principal... a nivell exterior, de projecció exterior del territori, perquè a Picasso el coneixen per tot arreu. Tu vagis al lloc del món, dius Picasso i a tothom el coneixen. Els dius ports al Delta de l'Ebre i ningú sabrà què és. En canvi, Picasso és la gran projecció exterior, patrimoni artístic, i llavors un patrimoni que des de l'Ecomuseu sempre estem reivindicant que està desconegut, infrautilitzat, que és tot el tema de l'arquitectura del territori. Arquitectura templera i hospitalera i arquitectura del Renaixement. Que llavors això hi abarca des d'Horta cap al Matarranya i Ports de Morella, tota aquesta zona, on hi ha un gran element, hi ha un gran boom constructiu, 1580-1620, d'ajuntaments, d'edificis, de cases, que molta gent ho ha vist en pel·lícules, però que no saben, no ho desconeixen totalment, com Ken Loach, Terra i Llibertat, Libertàries, bueno, que són aquests escenaris, i llavors doncs, bueno, la idea que ve era que per seguir l'estructura i muntar un ecomuseu que abarqués aquests tres elements patrimonials, arquitectònic, artístic i natural. I llavors, clar, el que era l'ecomuseu s'ajustava a la perfecció del que nosaltres volíem fer. Bé, no, havíem de fer un projecte, doncs, bueno, el projecte vaig contactar amb el Joan Abella, el cosí de l'actual director del Museu de les Valls d'Àneu, que treballava allí, i llavors ja estava a l'Ajuntament, penseu que ja estava a l'Ajuntament. Jo tenia clar que aquest projecte, si no era des de l'Ajuntament, no es podia fer, des de fora jo això no ho podia fer, i per tant me vaig comprometre a entrar a l'Ajuntament com a regidor de Cultura
i en l'única finalitat principal, vam fer més coses, però principal, de tirar endavant com museu d'esports. Llavors ens trobàvem també en una sèrie d'ajuts que eren els líders, que eren ajuts de la Comunitat Europea, que aquí a la Terra Alta hi venien i per tant podien aconseguir recursos d'aquests líders. I llavors el que vam fer va ser, bueno, hem de tindre un projecte, vam agafar el Joan Abella, d'agent de dinamització local, d'UADL, va estar 4 anys aquí a Horta, i ell, entre altres coses, se va encarregar de fer el projecte de l'ecomuseu. És a dir, de la radial, els caps, i com, tot com, i com ho teníem estructurat. El meu compromís a l'Ajuntament era, en 4 anys jo em veia capaç de fer-ho, és a dir, una legislatura, no va ser possible, em vaig tindre que tornar a presentar, bueno, vam guanyar, evidentment, per majoria les dues vegades, però la segona vegada vaig presentar ja molt a la contra, no volia presentar-m'hi, però s'havia d'acabar i dona, i vaig estar només 2 anys, és a dir, la segona legislatura no la vaig acabar. En total vaig estar 6, que va ser just quan vam acabar l'Ecomuseu. I llavors creem una entitat que és Centre de Documentació de l'Ecomuseu d'Esports, que gestiona l'Ecomuseu, que és el mateix que Picasso, és a dir, l'estructura de l'edifici és municipal, però tot l'equipament que hi ha a l'interior, tot això és de l'entitat, sense ànim de lucre. I llavors, bueno, a partir d'aquí, ja naix l'Ecomuseu i estem a l'any 1996, aquí és quan hi ha dues activitats que han estat durant 10 anys cada una, pràcticament, que una d'elles és la Universitat d'Estiu de les Terres de l'Ebre. Aquí jo també m'he compromet intensament a participar, sobretot per reclamar que les Terres de l'Ebre tinguin una seu universitària a Tortosa, i llavors se creia que aquesta entitat fent cursos d'universitaris a l'estiu en la finalitat de que a Tortosa es creó en aquest cas seria una delegació de la URB, i s'acaba tot just quan se crea, que actualment ja hi és, no? Que és una de les grans coses del territori que molta gent ho desconeix, però poder tenir un centre universitari a Tortosa, jo crec que de les grans coses de la transició que podem estar ara, ha estat de les grans coses que hem aconseguit i que molta gent no ha estat mai conscient. I tot això es aconsegueix, aquesta reivindicació, a través de la Universitat d'Estiu de les Terres de l'Ebre, on des d'Horta i des de l'Ecomuseu ja participem des de la primera edició. Concretament, aquí a Horta fem cursos de filologia catalana, ne vam fer durant 10 anys, començant des del 1995 fins al 2005, i bueno, per aquí ens van passar des del Joan Beny, bueno, tota la florinata de la filologia, coordinat pel Pere Navarro, professor de la URB de Tarragona, generalment els professors tots eren els... I bueno, això va ser també un... Horta va ser durant molts anys un punt de referència de filòlegs a nivell de Catalunya. Cada any eren temes diferents, el Joan Solà, bueno, aquí, i bueno, durant aquests 10 anys. Paral·lelament a això també ens vam trobar, si això tenia l'any 95, l'any 96 s'inicia el FESCAT. Llavors era quan el Vidal i Gaeolà, una persona que també que sempre he admirat molt, que ja no hi és, que era la Maria Antònia Parés, era ella pràcticament el Departament de Cultura, el portava ella i bueno, va ser també un ensurt desagradable que ens deixés, no ens ho esperàvem ningú. I a partir d'aquí s'inicia pues, l'època del FESCAT. El FESCAT, en un principi, l'Ecomuseu estava molt vinculat, molt, des de l'organització i des de tot. A poc a poc ens vam anar desvinculant, sobretot perquè el centre ja no era l'Ecomuseu, sinó es va agafar la Casa de Colònies com a centre operatiu. I els cursos i les xerrades i tot se feia pràcticament allí. Però, a veure, jo com a guia, el que feia de guiatges, i llavors hi havia molts anys que, evidentment, que del rastre que ens ha deixat, per exemple, són els carrossos picassians, que va ser una activitat que d'un any, que van fer els capgrossos picassians, que molts han demanat moltes vegades de fora que els ho deixéssim, és curiós, i llavors els gegants d'Horta, i llavors també la participació de la gent d'Horta que hi va haver tot el moment en la creació de totes les activitats que es van anar fent. Hi ha hagut diferents desfases, diferent gent al davant, però bueno, també una cosa fortament positiva. Quants anys van jugar aquí?
Del 1996 al 2010. 96 no, eh? 97. 97, 97, pues. 97 tinc el 96, no, jo, pues. No, 97. No, 97. Pues, no. Tinc, bueno, he revisat pel material i sí, sí, pot ser el 97. Pot ser el 97. Fins quin any? 2010. Fins al 2010. 2010. 2010. Sí, sí, sí. 2010. I llavors, bueno, pues, això a l'estiu aquí, clar, era, entre el FESCAT i els cursos de la UET hi havia una gran vida. Jo, en definitiva, sempre he pensat que la cultura és l'element clau per a canviar la societat. Clau. En política i en tot. Una bona base cultural, una societat culta és tot, no? I llavors, inclús en l'aspecte econòmic. I llavors, clar, jo el tema de la cultura que sempre m'he estat movent en aquest àmbit, sempre he pensat en l'objectiu de millorar aquesta societat. I jo crec que sense això no avançarem, eh? Sobretot tindre una de les població que pugui tindre una base cultural. I de les coses que he estat satisfet, primera, és de si us ensenyés les dades, el pastel, diguem-li, d'ocupació de la població, fa 20 anys, 20-25, el 75% d'aquest pastel està dedicat a l'agricultura. Fatal. Vol dir, bueno, el futur de la població era horrorós. Però actualment el sector serveis està per davant de l'agricultura. És a dir, el sector més important de Horta és en aquests moments el sector serveis. No ha de ser tot serveis. L'economia ha d'anar un poquetet de tot. Però jo crec que en això, tant Centre Picasso com Museu i totes les activitats que hem anat fent a nivell de divulgació del nostre patrimoni, de l'exterior, crec que ha estat una tasca molt important i en això estic més que content. Penseu que a Horta en aquest moment tenim 500 llits per rebre. És a dir, estem per davant de Morella, a Horta. I llavors, clar, jo, això és una satisfacció, que no tot ha de ser serveis, però aquest és un dels grans objectius que nosaltres veiem, que nosaltres aquí tenim un gran potencial en el patrimoni i llavors calia donar-li valor i posar-lo en... I avui en dia han passat molts anys des que el capellà ens ha caçat, ens diu obra del diablo i ens tiraven fora de Picasso i ens feien la vida impossible. Avui en dia ningú qüestionaria la població actual d'Horta bueno, que hem agafat que el camí bo era el nostre i que en aquesta manera crec que estic satisfet perquè ho hem encertat. Satisfet, cansat i de vegades que mires detrás i no veus a ningú, perquè pensa que tot aquest esforç l'han fet gent dedicant temps lliure, que no han estat professionals, dedicant diners de la butxaca, de vegades incompresos, sense gaires ajuts, aquesta manca de suport polític que mai hem tingut, i llavors, clar, tot això pues, també penses que podríem anar més enllà, no? I però que podria, bueno, és el gran incògnita, sí, sí, que hi ha, no? Jo a l'administració li dic, si voleu el Centre Picasso i el Museu, us ho donem tot, gratis, teniu tot, nosaltres desapareixem i vosaltres ho manteniu i ho sigueu tirant endavant, no? Però, bé, no hi ha resposta. Parlem una mica de quan ets petit i quan ve la cultura popular, sí, i després de més coses de cultura popular. Sí. Centrat en la cultura popular, tant el que es feia, bueno, jo sé, a l'època. Sí, sí. Comencem amb què passava a Horta quan tu ets... Ara ens ha marxat a Tarragona, com es vivia aquí? A veure, els regidors de cultura bàsicament sempre han estat el regidor de les festes i dels bous, de les orquestes i ja està. És a dir, de cultura poca, de cultura molt poca. La festa aquí eren bous. Jo us diria que a mi no m'agraden, és la cosa més avorrida que hi ha al món. Però aquí, si tu traus, pel meu gust, però si tu aquí traus els bous al setembre, que són les festes majors, aquí la festa desapareix. No, pràcticament desapareix.
El per què, a veure, la vincular, los porcs sempre han hagut de ramaderies, és a dir, que no és una cosa que ens ve de lluny, sinó que ens ve de prop. Les ramaderies sempre les hem tingut aquí. Los porcs d'Horta, que és un dels espais en 4.500 hectàrees de boscos, és dels principals propietaris forestals de la província de Tarragona, al municipi d'Horta. Sempre hi han hagut ramaderies i una de les condicions de pasturar al bosc del comú ha estat a festes sempre que els bous, no? Llavors, el tema dels bous per mi no és el bou en si, sinó és tot el món que envolten els bous, és a dir, els remolcs, és a dir, els carros, que abans se feia la plaça en carros i remolcs, el sorteig que es fa el dia abans a l'Ajuntament, des d'una finestra de l'Ajuntament, que és una cosa curiosa, se fa la tria i els números on s'ha de posar cada un remolc. En un sondemà de matí ja pràcticament la gent no dorm i comencen a muntar la plaça, esmorzars, festa muntant la plaça. I després una cosa que s'ha perdut, per mi era el més bonic i el més emocionant de tot, era l'arribada dels bous al poble. És a dir, a Horta, com sabeu, estem damunt d'un turonet i llavors tenim una gran visió sobre tots els voltants. Els bous venien caminant des dels ports, que eren el lloc que pasturaven. I llavors marxaven els pastors pràcticament ja de nit a buscar, els anaven baixant, davant a d'anar al manso, no és fàcil, a d'anar al manso, si algun bou passa per davant del manso se perd, no, lo perden ja, retorna al lloc que ha marxat, era una cosa complicada, i llavors des del poble anaves veient pel matí, si és que t'entraven pel matí, veient com s'anaven arrimant les taquetes negres del ramat. Ho anaves veient. Llavors, quan entraven dins del poble, que se feien entrar per un carrer que estava tot tapat perquè no es poguessin escapar, i llavors, clar, es havia d'estar en un silenci total i absolut. La gent amagada en un silenci sepulcral, perquè si sentien soroll se n'anaven. Si els bous se n'anaven, se n'entornaven, igual te tornaven al lloc d'origen, als ports. I per tant, no t'entraven a la plaça. Hi havia anys que els costava molt entrar a la plaça, a les 6 o 7 de la tarda, i encara no havien entrat. I llavors, clar, aquest silenci sepulcral, que de cop s'acaba en un soroll, quan ja estaven al carrer es fa molt soroll perquè corren ja i marxen pel carrer, no? Era tot un encant que tenia, per mi, el gran encant dels bous al poble, no? Aquestes tancades que es feien a peu. Ara això ja s'ha acabat, ho fan en remolcs, lo solten i ja està, no? I això era la gran, per mi, el més interessant, que el que m'agradava més, no? I després, bueno, la tarda de bous, pues, clar, això que cadascú allà mateix, no? Però jo no les suporto, són unes coses però ja, molt, ja vivia, molt avorrides. Però tu eres jove, diguéssim, ets petit, això ja es vivia. Sí. I més se feia lloc al parc infantil, que jo vivia al parc infantil, és la casa de meus pares, i era davant de casa, és a dir, jo sortia al balcó i veia els bous des del balcó de casa estant. I llavors, clar, tenies els bous allí i, clar, totes les festes, hi havia una gran... Les xarlotades, que la gent se disfressava de... Bueno, encara això encara es fa ara, i tot aquest tema. Jo no he estat mai conscient de que se'ls maltracto. Mai. Mai. No he estat conscient. Potser que hi haurà proteccionistes que te diran que sí. El que sí que està clar és que els bous enllaçats o els embolats, tot això és maltracte animal, això ho dic totalment convençut. Però el simple correbou d'aquí no en soc gaire conscient de que hi hagi maltractament en això i prou, perquè ni es maten ni res d'això, no? Potser que s'estressen, no? Però, bueno, no n'he estat mai conscient jo de que això pogués passar. No obstant, bueno, els bous eren una activitat molt estesa a molts llocs, Bot, Gandesa, a molts pobles, i pràcticament no és que els hagin prohibit, però s'han anat abandonant, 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 i el que és a la Terra Alta ha quedat reclòs a Horta, i a Arnes, que els han intentat recuperar fa poc i han tingut molts problemes, perquè ho van deixar estar, i algun poble com Corbera, que ho fan per Sant Cristòfol, perquè és tradicional, de 3 o 4 vaquetes a Sant Cristòfol, a Corbera, i prou. I després sí, el Matarranya, a Queretes, i allà en pobles també, diem-li, entre cometes, toreros. Toreros, però bueno, el bou d'aquí és córrer davant del bou, és a dir, si allí té un torero en la capa, jo això ho he vist, la gent no ho vol, els xulen i es diuen que fora. Aquí els protagonistes volen ser la gent corrent davant del bou. Això, sí, seria això. Seria això.
Però dius que abans sí, que hi havia altres pobles a la comarca que hi havia... Sí, a Bot, a Gandesa, no sé si a Batea també, però n'hi havia a d'altres llocs. I ara, bueno, al final se va quedar, Arnes ho ha recuperat fa poc i els ha costat molta feina, se va quedar en Hortassol, era l'únic lloc que se'n feien. A la part de la Terra Alta, us parlo de la Terra Alta. I a part d'això, de cultura popular aquí, tant a Horta com a la Terra Alta, com jo, què més... A veure, tenim el tema de la Jota, que aquí s'ha reivindicat i s'ha... i s'ha posat, sobretot a través del Tomàs Gil Membrado, del sardanista, que a través d'ell, i sobretot ho va dinamitzar molt a nivell de tota la Terra Alta, perquè va traure l'OCD de les Jotes, sí, de tots els pobles, que això estava tot perdut. Quan tu eres petit no recordes? No. A veure, mira, Munieo era forma de part de la banda de música del poble. Aquí tenim una banda de música local. Sí, que va durar fins als 60 i pico. I bueno, ell sabia solfa, llavors no tots ne sabien. I un oncle, el germà de ma mare, també va partir, també formava part de la banda local. I llavors aquí pues, el que teníem era la jota local, que cada poble té la seva. I el Tomàs Gil, a Horta ne teníem tres de jotes autòctones, que una d'elles és la que va recuperar el Tomàs Gil Membrado, la d'Horta i la de tots els pobles, cada poble té la seva jota en un CD, i això va ser una gran eina de difusió i de recuperació de la jota. Però aquí pràcticament està perduda, i quan a festes, quan venien els del Pauls, la banda de Pauls, quan a Horta ja no hi havia, doncs tocaven la jota de Pauls, la gent ballava la jota de Pauls, perquè ells només sabien tocar la jota de Pauls, fins que es va recuperar. Això, sobre jocs tradicionals, aquí l'únic joc que s'han perdut, bueno, un s'ha recuperat i gràcies al FESCAT, que és les birles. Tenim hi ha un club de birles i que fa anys que van en campionats i competeixen, i llavors bueno, el que jugava abans també era la morra, que això, la morra, però bueno, això està perdut, això no es juga. Però bueno, el que és el tema de les birles... No, el que jugàvem a la de jove era els patacons. Patacons. I birles tampoc? No. Jo les birles havia vist jugar a la taverna de Pola, una taverna que havia, però era un criet, on se jugaven diners. Vull dir, se jugaven diners, i a Horta bueno, hi ha un home que el conec encara, que ja té 97 anys, el més gran del poble, que era un artista, en la birla era un artista. I llavors jugaven a d'allò i a l'altre costat de carretera, és a dir, passar la carretera pel mig, i feien partides de birles i això, se jugaven diners. Era com a joc tradicional. Una cosa també espectacular, que ara la vull reproduir, almenys 2x3 metres, va ser el que van fer del quadre a la plaça de l'església. Del quadre del... no surt el nom ara, dels jocs. Sí. Vull dir, allò també va crear, allò va crear molt... Allò va ser... Sí, ara, bueno, vaig parlar-los de cultura i em diuen que ells la tenen en gran, però la voldria fer més gran a l'Ecomuseu, voldria incloure-la dins. I, bueno, la vull reproduir. Bueno, allò també va ser una de les estampes de la imatge, no?, del FESCAT a Horta, perquè, bueno, és tot el poble allí, bueno, tot el poble. Gran part del poble participant en la imatge del... no em surt el nom, Bruil el Vell? Sí, Bruil el Vell. Sí, que és la reproducció. No el tinc aquí, el tinc a l'Ecomuseu, tinc el pòster, no? Però ara volia... també és de les imatges que... sobre jocs, però aplicat a la plaça d'Horta, i la gent d'Horta, alumnes també de la FESCAT. Sí, de la FESCAT. Sí, que cada un juga en un joc. Sí. Era una cosa interessant. Jo de petit això, patacons i a les cartes, a les boles, bueno, i bueno, jocs bastant normals per l'època, bastants, que se jugaven a tot arreu, sí. Tu i a nivell de,
relacionat on estaves tu quan el primer Congrés de Cultura Popular hi va participar, d'alguna manera? El primer concurs... A veure, el primer Congrés de Cultura Popular, digui, no sembla que 81, 82... A Barcelona, que es va fer aquell gran desplegament... Sí, a Barcelona hi ha altres llocs, eh? Sí, que vas al Moll, que es va fer aquell gran desplegament... No, no, no. No. Això va ser quan... Això, tu, em sembla que va ser ja ben bé als anys 90 la mostra. El segon congrés. Allò va ser el segon. Sí, el primer no el recordo. El 81 no el recordo. 81-82, sí. 81 no el recordo. No. Vull dir, no va tenir... Pues ja estava en marxa. Dona. Sí, i tant. Sí, perquè... Sí. No va tenir incidència. No ho recordo. No. Qui estava? La Gemma d'Armengol, potser, llavors? No. Sí, això es va fer des de la primera, el primer servei de promoció cultural, sí. Pere Baltà... El Pere Baltà, pot ser que el vaig saludar una vegada, però per, no més. Nosaltres els primers contactes us vam... Va ser durant la conselleria del Mascàner. Sí, el Mascàner. Nosaltres els primers contactes que el tenim, centre d'estudis va ser, veus? I va ser que després vam tindre una amistat i mos hem anat trobant fins que es va morir. en lo fill del poeta, home, lo... Albert Manent. I recordo que llavors tenia com a secretària la Gemma d'Armengol. La tenia com a secretària. Que al despatx d'ell tenia la Bassa d'Hort, el quadre de Picasso. Lo tenien allí. Era un pòster que va treure la Generalitat fa uns anys, la Bassa. Sí. La bassa d'Horta, un quadre cubiste. La bassa d'Horta, aquesta, l'original, està al MoMA de Nova York. Un pòster que també va editar la Generalitat. Este, deu ser este. Va editar diversos, però jo tinc el marcat que és la Sardana, el Picasso. Ah, val. Sí. L'Albert Manent sempre es va mostrar interès, inclús l'any del centenari, no sé què era de Picasso, mos va enviar sense demanar-li uns diners d'ajut. Va dir, demaneu-m'ho, i mos va enviar... Però te parlo de fa molts anys, quan encara estàvem arrencant, no? Encara estàvem arrencant. Sí. En canvi, veus, no me'n vaig sortir i li vaig passar un munt de firmes per declarar i no me'n vaig sortir. Per a declarar... Per a que fessin el Tomàs Inmembrado... Per a Tomàs Inmembrado, creu de Sant Jordi. No, van haver una campanya iniciada pels centres excursionistes de Catalunya i jo, com era regidor, doncs, ho recollia, m'ho van enviar a nosaltres des de l'Ajuntament. I mira, no, va, no d'allò. I vaig trucar, dic, home, que tenim aquí un munt de signatures de grups excursionistes i tot. I no vaig sortir. Després lo van fer, el Tomàs Gil li van fer, però ja era... Va morir als 90 i escaig d'anys, l'home. Ja era molt gran. I bueno, i de moment, doncs mira, anem fent. De moment és el que us dia. Jo, Picasso, hem passat ara la crisi està forta. Esperem, tenim el projecte que són 15.000 euros, imagina tu la misèria, que volem fer una exposició perquè molts deixen totes les obres, són de col·lecció privades. És a dir, Picasso, quan estan aquí a Horta, el 1898, quan estan a la cova dels Ports, una balma, que es diu la balma de Picasso, i el Manuel Pallarès, el mes d'agost del 1898, però el projecte en la seva anada a París. Picasso, quan marxa d'Horta, no torna a la llotja que on seu pare era professor i ella estudiava. Ho abandona tot, i d'aquí hi ha projecte el viatge a París que l'acompanya el seu amic Pallarès. I se'n van a París, trenquen en l'acadèmia. I llavors, des de París estan, se'n van a compartir el pis en Nonell i Casagemes. Casagemes en Cabatxa i suïcideria, que comença l'època blava, que per poc mate Pallarès quan se suïcida. Llavors, aquests quatre amics se troben tots a París i llavors tenim una exposició dels quatre amics, una exposició que volem, que bueno, ho tenim tot ja fet, que se titularia Picasso, Horta, París. I seria una exposició de Casagemes, de quadres de Casagemes, del Nonell, de Picasso i de Pallarès. I llavors, clar, ho tenim 15.000 euros. I ara, bueno, la història és voler buscar recursos per poder tirar endavant aquesta exposició. A part que en tenim una altra, que és la de Picasso als Ports, que aquesta tenim publicat en el catàleg.
I no tenim feta l'exposició. Va ser el canvi, va ser el canvi entre del tripartit a, de la Generalitat, del tripartit a, el canvi de la Generalitat, ens van subvencionar el catàleg, però després no van voler saber res de l'exposició al nou govern que va entrar. I ens trobem en el catàleg publicat, tota l'obra gràfica m'ho la deixava el Museu Picasso, perquè ho tenen allà, tot el que és Picasso als ports, el que va pintar els ports, ho tenen a Barcelona, i tenim el catàleg publicat i tot, que està molt bé, però l'exposició per a fer, perquè ens van dir que no i ens van tallar recursos, i no ens van quedar. I llavors, doncs, bueno, històries, el tema Ecomuseu, bueno, el tema Ecomuseu, tenim el cap de l'Ecomuseu, econòmicament han funcionat millor, i potser que la clau ha estat que han depès més de medi ambient que de cultura, i per tant això ha estat una garantia de no patir tant. I llavors... Sempre cultura, sempre requereix sí. Hem tingut una garantia potser de més continuïtat en el del parc natural, perquè... Però en canvi hi ha molta cosa de cultura popular a l'Ecomuseu. Sí, sí, clar. Sí, sí. Bueno, sobretot ens hem especialitzat més en l'home i el mas, la presència d'antropologia, l'aspecte antropològic. Sí. Llavors, doncs, bueno, una de les grans coses també ha estat el convent, que és un monument històric nacional, que és una de les radials. Ara han muntat, acabem de muntar a l'Ecomuseu, una exposició a planta baixa, i tenim l'encàrrec, a veure si els problemes de salut no ho deixen fer, però ja tindria que estar fet, de museografiar les dues sales del convent. La de dalt, que és la primera que faríem, seria de la història del convent des de la presència franciscana, que és del segle XVI fins a l'actualitat, en Sant Salvador, bueno, Salvador Pla de Vall, que va estar, bueno, conegut com a Sant Salvador d'Horta. Això ho hem de tindre, bueno, enguany tindrem que tindre-ho perquè sembla que ja es tenen els recursos. Llavors, doncs, bueno, lo del mas de Burot ha sigut una gran història, perquè és un mas que s'ha reproduït i s'ha fet tradicionalment, en una inversió de 180.000 euros, que és impressionant, que també enriqueix un poc tot el que és el patrimoni de l'Ecomuseu i com a espai museogràfic, no? De radials, de les radials del massís. La revista que ara us acabo de presentar, i llavors també una cosa que no us he parlat, però si em dius, a veure, de tot, què és el que et quedaries tu? Pues és una cosa que és l'arxiu històric d'Horta. És a dir, una de les grans tasques que vam fer és, sobretot ja des del començament, quan anàvem a l'Ajuntament, home, l'arxiu, per recercar documentació, sempre ens diuen, se va cremar tot, no hi ha res, no queda res, no, és a dir, que ens tiraven a fora en seguida, però de les primeres coses que vaig fer quan vaig entrar a l'Ajuntament era veure què és el que havia a l'arxiu. I clar, com a regidor, doncs, vaig informar-me i me vaig trobar en un magatzem que encara està aquí llogat per l'Ajuntament als afores del poble, en muntanyes de papers, bulletins oficials, gacetes de Madrid, muntanyes i muntanyes de papers. I llavors, doncs, clar, vam començar a ordenar i a catalogar-ho tot, i bueno, vam trobar en documentació del 1600, i segons els entesos diuen que del segle XIX és dels millors arxius de les Terres de l'Ebre. Tot això ho vam ordenar, ho vam catalogar, vam adaptar un local que això gestiona l'Ecomuseu, vam adaptar un local que era l'antic escorxador del municipi, i llavors, doncs, bueno, allò és un fons important, que a la vegada hem anat ampliant en digitalitzacions d'altres arxius referents a Horta. En aquests moments tenim més de 30.000 pàgines digitalitzades. Mira, allà tinc un dels escàners i coses que tinc aquí que anem digitalitzant. I llavors, bueno, això també és de les grans satisfaccions, és a dir, jo no sé quant temps quedaré, però les últimes, bueno, penso dedicar temps, i em dedico molt a fer recerques a l'arxiu, no? Ara estic fent un tema sobre els llocs, sobre cites de llocs. I llavors, pues, bueno, és de les grans satisfaccions i de tot el que hi ha, i és que et quedaries en l'arxiu, i sobretot perquè hagués acabat tot en una foguera i això ho hem pogut salvar. I ara hi ha un projecte que l'Ajuntament vol reubicar a un altre lloc que estarà en millors condicions, i clar, i agafarem també, esperem, el fons que queda a l'Ajuntament, perquè de l'Ajuntament encara no se'ns ha passat res, tot això era abandonat a un magatzem, i llavors intentar
revaloritzar el més, no? I aquesta és un gran, és un, una de les coses més, que més satisfacció he tingut. Molt bé. Sí, sí. Hem anat ràpids i concisos. Sí, sí, si voleu, no sé. Hi ha alguna cosa més que... Estic embolicat. Que aniràs fent, ja, sí, sí. Ja, ja ho aniràs explicant. Ja, ja explicant. El que no hi ha és continu. No, a veure, tu mires atrás. A veure, aquí hi ha una cosa. Jo, per les experiències que tinc de Tarragona, endavant, per avall. De Tarragona, perquè jo vaig viure 14 anys a Tarragona, sí. I mínimament la gent que es mou per allà, mos coneixem i ens conec encara. I sobretot a nivell de centres d'estudis. Llavors, l'Institut d'Estudis Vallencs sempre... Les dues entitats més fortes eren, jo ara no ho sé, Centre de Lectura, com entitats privades de Reus, i Institut d'Estudis Vallencs. Eren entitats potents, potser que tu coneixes més. Jo, la gent que coneixia en aquell temps, sempre eren els mateixos. Pere Enguera, pel Centre d'Estudis de Reus, i l'Amorós, i dos o tres més, i sempre quan se fan trobades, que jo he procurat anar sempre totes, sempre ens trobàvem la mateixa gent. I dius, ostres, i això entitats que tenen 5.000, 7.000 socis. I dius, ostres, què passa? Què passa aquí? Llavors, clar, quan tens recursos i diners, tens gent, te'n venen, per algo, pel que sigui, però quan és hora de posar anar de lliure, sense res detrás, voluntat, mires i no hi ha ningú. I això, bueno, és un problema, és un problema. Llavors, clar, la cultura en aquest país no ha estat una cosa de masses, a nivell de centre d'estudis. En altres nivells, jo si vull fer un acte a Horta i ser un èxit, ho tinc assegurat. Me moc en crios i en abuelos. Me moc en aquests dos àmbits. En infants, en AMPA, i en gent gran. I tindré gent, tindré gent. El que passa és que arribes un moment i dius, bueno, aquí enganyem. No t'enganyes a tu mateix. Arriba un moment que t'enganyes. I de vegades, doncs clar, això és un punt de reflexió. De reflexió que, bueno, que no... Que hi ha poc. No hi ha. I som pocs. I clar, no ho veus. No ho veus. Hi ha aquesta... Aquesta gent que vam sortir de l'època de la transició, però clar, sí que trobes gent, potser que estudien universitaris, que es fan fer treballets, que es fan fer estudis, que es veuen forçats, m'entens? Una cosa que salvava molt les activitats, FESCAT, UETE, eren els crèdits, la gent que havia d'anar a treure's un crèdit, i per tant, i això m'ho salvava la vida, perquè omplies cursos, omplies tot, però quan s'ha acabat això que el crèdit, la necessitat d'allò, ostres, m'entens? I és una cosa dura. Però jo crec que sempre ha sigut així, eh? No em crec que... Sí, no ha sigut mai. Jo crec que si tu te'n vas als anys 30 o 40 i comences a parlar de Pau Vila i comences a mirar tota aquella gent que es movia, ostres, n'eren 4 o 5, n'eren molt pocs també, n'eren molt pocs. El que passa és que en el pas del temps te representa que allò que... I llavors, doncs, bueno, si vols ser popular, doncs t'has de moure, era com això, jo no ho fem, però havies de dir que al final d'una xerrada hi hauria un piscolari, saps? Perquè, sí. Però ostres, aquí hem d'enganyar, tu, m'entens? No cal enganyar-se gaire. Bé, doncs, el que podríem fer és poner una imatge, no? No li està apuntat allò que vam donar quan ets petit, si es fes en s'escava el tio, si es no, això no. Ah, bueno, sí, veritat. No, sempre preguntem també, sí, sempre preguntem per la cultura popular a casa, si es vivia, si no es vivia, si es cantava, si el Nadal, si... Home, el cagar el tronc, sí. Si Sant Joan, si fogueres... Sant Joan era una festa grossa de la família, com us dia, perquè en dia Joan Salvador. Llavors, Sant Joan sempre fèiem sempre dinàvem a casa l'avi, a casa Muriel. El Carbó, diríem, el Joan, que el primer cognom. A nivell de poble hi havia fogueres, hi havia petardos. A Sant Joan, sí. A Sant Joan se feia foguera a cada barriada. Ara ja no, sempre un camp de futbol general, perquè clar, però clar, us estic parlant d'un poble que ara som 1.300, llavors eren 2.000, 2.000 i pico, quan jo era petit, n'eren més. I llavors a totes les barriades, quan érem petits, fèiem la nostra foguera. Anàvem a buscar botges, a agafar trastes de les cases, i cada barriada feia una foguera. Llavors, se feia un gran berenar al cap d'uns dies i una font de finançament era recollir diners per a fer este berenar.
Llavors, el dia de Sant Joan, el dia de Sant Joan, ens disfressàvem, els que érem més petits, sempre hi havia algú de gran, i diem versets. I diem versets a les cases i la gent donava diners, donava cèntims. I llavors, tot això, cada foguera tenia el seu grup. Llavors, quin tipus de versets? A Sant Joan, soc petitet i em faré gran. Visc a Sant Joan. Aquesta n'era una. A Sant Joan, soc Peret de la Serra. Se treia l'espasa. Quin l'espasa arrovellada faig córrer tota la gent. Cosetes així, molt simples. Molt simples. Se recollien diners i llavors pues, un dia amb els diners se feia un berenar. Tota la foguera. Això és sobretot infantil. A Horta també està la peculiaritat que per Sant Joan també es fa una processó. Se fa una processó des de... I l'Ajuntament, a tots els que es deixen la processó, a la sortida, quan surten la processó, es regala un clavell. Això és una cosa curiosa. Això es fa ara encara? Sí. Sí. Però ja es feia, diguéssim. Sí, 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 sí. Això ho vam recuperar en altres. Quan vam estar a l'Ajuntament, que jo no, no, ja que religiosos no ho sabia. Però es veu que l'alcalde, quan jo vaig estar, ho va recuperar, el del clavell ho va recuperar. Després també... També una cosa curiosa a Sant Joan, que és una cosa que no hem treballat, però és curiosa, que aquí diuen Sant Joan, però en realitat és el solstici d'estiu. Entre l'església i la casa del costat, des de la plaça de l'església de dalt estant, hi ha com una regata, hi ha un espai, que creua les arcades i passa tota la plaça i salta a un carrer que hi ha baix que diu les Grases. És difícil d'entendre. Passa per davall de les arcades. Passa el sol. I només passa una vegada a l'any i pega a un lloc que només pega una vegada a l'any, que és el solstici d'estiu. I la gent hi diu que Sant Joan. Llavors aquest fenomen del sol només passa del 21 al 24. És una cosa curiosa. I llavors, bueno, Sant Joan, també bueno, la història és que és el patró del poble. Però és afegit. Jo crec que el patró del poble és Santa Maria d'Horta. Però aquesta és una... Hi entraríem una altra història aquí. I és la història dels gegants. Hi ha una història, una llegenda, que no sé si la coneixeu. Te l'explico? O... Sí, explica. Te l'explico. Hi ha una llegenda que diuen que quan se van expulsar els moros, els musulmans del territori d'Horta, el primer comanador templer, perquè els templers van ser els primers senyors d'aquí, el primer comanador templer se va trobar una Mare de Déu. I en aquells moments a Horta hi havia dos gegants que estaven refent les muralles del poble, que eren Abdó i Rotllà. Bé, bueno, no entraré en detalls. I llavors el comanador templer va demanar als gegants que havien de fer un santuari per a la Mare de Déu. I llavors, clar, els gegants van fer una aposta, que allà som més allunyant una pedra, allí farem un santuari. I llavors se suposa que una de les pedres que van llançar els gegants és la muntanya de Santa Bàrbara, aquesta muntanya que hi ha aquí entrant. I al peu van fer el santuari. La llegenda segueix contant que si la nit de Sant Joan les dones embarassades refreguin la seva roba per damunt de les tombes dels gegants, perquè a l'atri hi ha tres sepultures, dos a l'esquerra, que diuen que són les tombes dels gegants, la llegenda, i una a la dreta, que diuen que és la tomba del comanador templer. Llavors, si la nit de Sant Joan les dones embarassades refreguen la roba a les sepultures dels gegants, els seus fills heretaran la força dels gegants. Aquesta és la història. La història de la llegenda. La història, l'altra història, quina és? Que a veure, el convent era Santa Maria la Vella, ara és Mare dels Àngels, però era Santa Maria d'Horta la Vella. I està clar que l'església d'Horta era Santa Maria d'Horta la nova, diguem-ne. I que Santa Maria d'Horta era la Mare de Déu, la patrona del poble. I és curiós perquè és una Mare de Déu trobada. I nosaltres a Horta, ningú us ho sabrà dir, però a Horta les festes de 7, 8, 9, 10 i 11, que són les Mare de Déus trobades. Vull dir, està claríssim, no? Que en realitat l'origen, la Santa Maria d'Horta, era la Mare de Déu. El convent li canvien els noms als franciscans, li posa Mare de Déu dels Àngels i li canvien el nom. Però era la Mare de Déu original. No sé per què us ho dia això o per... Sí, no, però bueno, sí. Però anem parlant de tradicions, festes... Tradicions locals, festes locals. Sí. Després en tenim una de molt estranya, bueno, que no sé els motius, sinó, que és la Festa de la Costa. Festa de la Costa és el dissabte següent a la Mare de Déu de la Mercè.
I és una festa que el poble es participa a la meitat. És a dir, hi ha una línia que va des de la porta de l'església que baixa fins aquí la piscina i tota la, una part del poble és costa i l'altra al costat no és. Llavors se fa una novena a la Mare de la Mercè i la nit de la festa de la costa, la festa esta, se fa tot el carrer, cada carrer, sopa. Fan un sopar comunitari. I era típic fer làmperes al carrer fent un concurs de làmperes. Això se va perdre, se va recuperar i ara torna a estar en crisi. I solament se fa a dos o tres carrers de dalt del poble, però se segueix fent. Llavors és típic que els de la costa inviten a sardina de casco, a la brasa, a tothom el que vulgui fer. I se balla, que és el dia típic, se balla la Jota d'Horta, a la plaça. A la plaça que està dins de la costa, perquè hi ha dos de places. Una que no hi entra, però l'altra sí. Llavors és el dia típic per ballar la Jota, és la festa de la costa. I això ja es feia quan ets petit? Sí, no, això s'ha fet. Se va perdre, però ho vam recuperar, però històricament s'ha fet abans. S'ha fet. I es va recuperar i ja t'he dit que és una part del poble que la costa, bueno, que el nucli més fort seria el castell, la part més alta del poble. Seria el nucli fort. I allí hi ha una imatge de la Mare de Déu, que fan la novena, i se fa l'acte central de la festa, es fa allí. Se fa allí. I llavors està la processó al convent, que està també és una cosa que es fa del segle XVII. El segle XVII compten, això deu ser veritat, perquè no fa tant i tant, que va estar 6 anys sense ploure. 6 anys sense ploure. I en una d'aquestes processons que arribaven al convent, això és 1640. 1640, Guerra dels Segadors, que és l'origen, la Guerra dels Segadors, els francesos, aliats dels catalans, entren al convent, profanen tot, roben, i profanen les històries, li peguen foc, bueno. I llavors s'està 6 anys sense ploure. La creença de la gent és que és un, com a gravi, com a càstig, no tots plourà. I feien processons al convent, i en una d'aquestes, quan arribaven al convent, se va posar a ploure. I d'aquí naixen les festes de l'abril, que són el diumenge següent, el 21 d'abril. Les festes d'abril. Llavors, a les festes d'abril, són 4 dies festa. 2 dies són com desagravi per la profanació del convent, i els altres 2 dies són per agraïment a la pluja que hi havia. I és típic, típic sempre, que vingui un franciscà, que m'on venien molts de del teu poble. Hi ha una escola franciscana. Alguna vegada que queden molt poquetes. Ara, no queda, sí. Si festes d'abril és el que tots dies. Festes d'abril ho van tindre que canviar al cap de setmana, perquè jo quan era jove sempre eren 4 dies, les festes d'abril, les festes grosses. Però van tindre que reduir-ho a 2, perquè la Junta 4 dies que feia la gent agafava el cotxe i fotia el cap, i el poble no quedava ningú. I llavors van tindre que deixar entre dissabte i diumenge no fer cap pont per a mantindre la gent perquè no marxés. M'entens? Cosa que al setembre no hi ha el perill dels bous, perquè els bous, oi, els bous. Però bueno, és el que us dia. Ara en fan 3 dies i el tercer dia la cosa ja fluïa. I per Nadal què fèieu a les cases? Cagar el tronc, això sí. Sí, cagar el tronc. Això ho he fet. Bueno, cagar el tronc i deixaven els regals, els deixaven a casa meva, per exemple, al balcó. És a dir, era típic traure un cabasset d'ordi pels cavalls, els camells, i llavors te deixaven els regals al balcó. I el Déu fer cagar el tronc, és això? Qui? Cagar el tronc. Sí, tronc. Cagar el tronc. Tronc de Nadal, cagar torrons i pixar ben blanc. I si no pixes, bueno, no me'n recordo, però bueno, la cançoneta varia, sí, sí, sí. Varia en molts llocs. I després, bueno, llavors jo sempre vaig veure els reis, que es venien en cavall, però antes no venien, no hi havia recursos per venir, però jo sempre de petit sempre els he vist en cavall, i llavors els anaven a buscar en cadufos, bueno, en foc, saps? Com a tés. Ah, com a tés, en cavall. Jo, d'això, que... Era, saps allò, els cadufos, allò, el cadufos, allò que... A les sènies, sí. Que és com, allò és com d'espar,
El material és... Això ho feien a trossos, ho muntaven en gasolina i pegaven foc a la punta i allò durava molt. Anaven consumint-se. I llavors, doncs, bueno, era la història. Jo a casa meva no, a casa meva era el balcó. Ella sempre m'ho feia el balcó, com suposa que feia abans. Sí, es feia. Sí, sí. A Arnes, per exemple, no en tenien i els portaven els fills a veure si arribaven i no arribaven mai. Això sí, vull dir que hi havia pobles que no hi havia, fent la mima d'això, a veure si venen, i no venien. Una història, sí, sí. Bueno, doncs, més o menys ja està. Fem alguna imatge, no? I va ser una sorpresa, vull dir, ostres, dic, perquè en aquells moments dic, encara no mai mor jo, estava viu. Era jo, bueno, relativament jove encara, no... I llavors, és clar, no... Una altra cosa són també les jornades d'estudi a la Terra Alta. Això va ser també una fita molt important. En aquells moments, això va ser l'any... Ho tenia apuntat aquí, quan no he parlat. L'any 80... Doncs ho tindria que mirar. Però, a veure, va ser... A les Terres de l'Ebre, a partir de llavors, em van fer moltes de jornades d'estudi. Jo estava obsessionat i llavors, bueno, a mi em va ajudar molt la Maria Antònia Parés en aquells moments. I llavors també va vindre la Gemma d'Armengol, també, que estava al centre de promoció. I en acabat vam... Bueno, va ser muntar les jornades d'estudi en diferents àmbits, filologia, història, arqueologia... I llavors, doncs, bueno, va anar molt bé. Anar molt bé. Vaig aconseguir treure el llibre a les mateixes jornades, de reunir totes les ponències, que és allò que teniu detrás. Este que hi ha dos de repetits. La dreta. Aquesta. Després em van fer... Sí, pots agafar-ho si vols. I bueno, va ser de... Bueno, aquí va ser una feinada terrible, però bueno, vaig agafar coordinadors que se m'encarreguessin de cada àmbit, entre ells el Soler Sabater, no sé si coneixeu, l'historiador, que aquí va ser una cosa perquè aquí vam trencar el gel en el tema de la Guerra Civil, perquè aquí la Guerra Civil era un tema tabú, no se'n podia parlar. I llavors, clar, ell, el Soler Sabater, havia treballat el tema aquí a la Terra Alta i les havia passat molt malament. Que va tindre que anar corrents a la Guàrdia Civil per temor. Durant la recerca que va fer, això ho té publicat a l'Avens. I, bueno, i llavors el tema, ell, aquell dia, quan parlava ell, el cine estava ple, rebentat. Un ambient que es tallava quasi en un gabinet, se notava, no? I va ser per primera vegada a la comarca que es va parlar d'això, perquè això eren temes que aquí no s'havien de parlar. Penseu que el que és la Terra Alta i la Conca de Barberà són allà on van haver més morts civils a la Guerra Civil, percentualment, de tot Catalunya, entre la població, no? Yeah. I això, sobretot a Vilalba. A Vilalba, entre ells, a tiros, se van matar un a la plaça de gent. Que això és el que investigava el Soler... Ara no surt el nom. El Josep Maria Soler... L'historiador. Soler Sabater. Soler Sabater. I, sí. I el seguien de Vilalba, ell se feia passar com un viatjant de premsa per a connectar amb les famílies que volien parlar. I en unes d'estes, bueno, segur que van algú d'allò, el van seguir en un cotxe i assustats se'n van al costat de la Guàrdia Civil de Gandesa pensant-se que no em passarà algo. Perquè, bueno, a Vilalba havien passat coses, gent que l'havien soltat de la presó i no havia arribat al poble. L'havien agafat los fatxes del poble quan entrava i l'havien pelat i desaparegut. Coses molt rares, no? I, bueno, tota aquesta història, això va ser de les coses importants, no? I, bueno, això va ser de les coses que també... Després se'n van fer unes altres com a centre d'estudis de la Terra Alta, això, i després se'n van fer unes altres a Batea i ja no se n'han fet més. Però, bueno, era un tema important. I, bueno, el del recercat, sí, em va fer molta il·lusió i no m'ho esperava de cap de les maneres. Més que res perquè és la mateixa gent com tu la que te voten i la que fan. Ja no depèn de dos o tres de dalt. Yeah. I llavors, doncs, és allò que dius, ostres, no, m'he... Melià. Quin és del Melià? Este era el valencià.
Està... No, sí, en valencià... Bueno, sí, era... Sí, ell parlava així algo valencià? Quan volies posava a parlar valencià, sí, normalment parlava normal. Perquè tu estaves quan lo xou aquell que teníem a la plaça canviant els cartells? No. No estaves tu? Allò sí que era per a gravar-ho. Quan venia la dona del Felip Puig, l'exdona del Felip Puig. La Pepa Ninou i se la corre, la Pepa sí. Ninou, que venia per Gandesa. Venia per Gandesa. Sí. I tots corrents a Gandesa, tots corrents a posar el cartell que quan entres a Horta vegués el cartell davant. No està, és tot. La cartell del Fescat. Total, que el van posar aquí pujant i resulta, ojo, que des de Prat de Comte hi ha una carretera tercermundista que va a Bot. No sé si ho heu fet mai. No. Pues no hi ha en això perquè... Una que puges cap dalt... Sí, sí, cada curva hi ha hi ha un reflector per veure... I mos van vindre per aquí, per Bot. Hòstia. És a dir, al final no va valdre... O sigui, que al final no va valdre... No va valdre... El prego de festes. Que és ben curiós perquè d'Ajuntament el PP. Però bueno... Sí, sí, era quan estaven els del PP de l'Ajuntament. Va ser una cosa que dic, ostres... No, també reconeixement de l'Ajuntament, també n'he tingut, a part... Este és lo Vives, que aquest per bé d'Horta. Això... No, a mi també... No te sona, l'Antoni Vives. Per tenir alguna il·lustració... Per omplir, exacte, no és que faci falta. De diapositiva, sempre he tirat en diapositiva. Ne tinc... vora 2.000. I tinc de tot. Des de la carbonera, com van fer la carbonera, perquè clar, no t'ho he explicat, però els inicis de l'Ecomuseu va ser una carbonera al Mas de Quiquet, que encara està allí, a través d'un camp de treball de la Direcció General de Joventut, que van fer durant 2 o 3 anys, van fer camps de treball. Que vaya història. Mai més. Vaja, mal de cap. Més val gastar els diners en d'allò que... Però bueno... Encara ho fan. Ah, sí, allà. I llavors, doncs, bueno, allò... Van fer una guia didàctica. Allò va ser el primer del primer. Però bueno, amb el tema de... Després mos enviaven nois amb problemes. Clar, que això t'ho envien des dels grups. T'envien en un taxi, com t'envien gent que estan a reformatoris, no, però a centres d'educació especial... I clar, són nois ja amb problemes que a vegades tenies... No. Vaig dir mai més. Allò va ser terrible. Però bueno, van fer una carbonera, van fer coses de la zona de l'equipament, no? I van fer l'estudi i el treball per declarar-ho, que jo crec que espero que l'Ajuntament ho tiri endavant, és la declaració de lloc d'interès etnològic, tota la zona del Mas de Quiquet, la Franqueta, tot el que llis, tot el de Picasso, bueno, allí es reuneix condicions. Tenim una carbonera, un forn de calç, un clot de pega, i llavors l'estudi fet, i només fa falta que l'Ajuntament ho presenta. I bueno, sí. D'això, o sigui, d'això se'n feia molt abans aquí. O sigui. De carbonera, sí. Mon pare de jove era carboner. Era carboner. Aquí una gran activitat era el carbó. Ne feien moltes de carboneres. Mon pare fora d'esports, no dins d'esports, el tema dels carboners. I llavors els clots de pega, que això ho van prohibir perquè això és la brea, saps? Això, sí.